L'Ajuntament d'Amposta ha inaugurat una nova edició del Fòrum Jove d'Amposta, un espai de referència a nivell territorial que traspassa els límits locals per a convertir-se en una eina d'orientació integral per a la joventut de les Terres de l'Ebre. L'alcalde, Adam Tomàs, ha destacat la voluntat municipal de contribuir a millorar l'acompanyament dels joves en tots els àmbits, tant en matèria d'ocupació, formació, salut física i mental. Millorar l'orientació cap a aquelles persones joves en tots els àmbits. La nostra societat és polièdrica en tots els sentits, és a dir, té diferents cares, en la joventut també. La joventut necessita orientació, necessita assessorament, necessita en certs moments poder prendre decisions d'una manera relativament informada, no? I en aquest sentit, des del Fòrum Jove ho fem en l'àmbit de polítiques d'ocupació, en l'àmbit de la formació, en l'àmbit de la salut física, però també de la salut mental, i també ho fem en una perspectiva una mica egoista, no? Perquè també des de les administracions públiques el que voldríem és que totes aquelles persones que en certa manera s'han format al nostre territori, s'han format a la nostra ciutat, pues, tot aquell bagatge que tenen acabi repercutint sobre la nostra pròpia societat, no? I evitar aquesta fuita que tenim moltes vegades d'esta gent jove preparada que acaba no trobant oportunitats al territori o a la nostra ciutat. La regidora de Joventut, Ariadna Tomàs, ha explicat que el fòrum ofereix 31 estands i més de 50 activitats repartides en 3 jornades, incloent xerrades sobre el benestar físic i mental, així com visites a equipaments municipals com el Fab Lab. L'objectiu és orientar-los, mostrar-los totes les opcions que tenen al territori per a poder desenvolupar el seu futur professional aquí a les Terres de l'Ebre. Comptem en xerrades dedicades al benestar físic i emocional i no només també del jove, que és el foco d'esta eina, no?, del Fòrum Jove, sinó també de tot el que engloba el jove, com poden ser docents, poden ser també famílies, i oferir-los, no, les eines per a gestionar tot el que engloba el jove en aquesta etapa de l'ESO, en un moment d'incertesa laboral i acadèmica que se'ls han d'oferir eines per a gestionar-ho. Des de la Generalitat de Catalunya, la directora general de Joventut, Clara Quirante, ha valorat aquesta col·laboració institucional com el resultat d'oferir el millor servei a la població jove, garantint un acompanyament òptim i els coneixements dels recursos disponibles al territori. Garantir que l'orientació i que l'acompanyament que els oferim sigui òptim i el necessari per a les seves necessitats i a les seves aspiracions de vida. Al final aquí avui passaran durant aquests dies totes les oficines joves que les tenen al seu abast, evidentment, no només avui, sinó tots els dies de l'any, amb professionals que els poden oferir un acompanyament, informació i recursos sobre tot tipus de necessitats, no? Des de salut mental, ocupació, treball i d'altres.